i moltes gràcies per acompanyar-nos un any més en aquesta festa de celebració de la cultura i de la literatura en català a Sabadell. Avui coincideix amb la commemoració de la proclamació de la República. Segurament tots seríem en un altre lloc si aquella república hagués tirat endavant. Però nosaltres continuem aquí treballant per la llengua, per la cultura i pel país. I per això avui ens acompanyen tota aquesta colla d'autors que van aconseguir publicar el primer llibre en l'any de la pandèmia, durant el 2020. Perquè ens expliquin com ho van aconseguir, tenim el Jordi Campoy, que serà qui conduirà l'acte, i també us volem agrair a tots vosaltres que avui sigueu aquí amb nosaltres. Doncs, sense res més, us deixo perquè pugueu començar. Bé, doncs, moltes gràcies per venir, benvinguts a tothom, benvinguts a tots. A mi em fa molta il·lusió que una entitat com Òmnium, de la qual en soc membre, m'hagi convidat a moderar aquest acte. Prova d'això és que avui he agafat l'armari i he agafat una cosa que es diu americana, que tenia per allà amagada, i fins i tot m'he posat una cosa que es diuen sabates, que són infinitament més incòmodes que les bambes que porto habitualment. A Sabadell l'altre dia em va explicar una llibretera que a Sabadell hi ha gairebé 300 escriptors. Afortunadament no els tenim tots aquí, si no tindríem un problema d'aforament important, però això vol dir que el teixit cultural de la nostra ciutat és ric, és potent, i sobretot que hi ha almenys 300 persones que els agrada fer coses que donen molts diners, com és escriure. Sabeu que els autors som milionaris tots, això, companys, que sapigueu que a partir de ja us començaran a caure calés del cel, no sabreu d'on, i sereu tots milionaris. O sigui, ho tingueu clar, com tots els autors del planeta. Bueno, aquests companys i companyes han escrit novel·la històrica, han escrit novel·la juvenil, contes il·lustrats, tenim algun relat premiat i fins i tot tenim un premi literari. Jo us els aniré presentant un per un i a través d'aquesta petita entrevista que els faré podem conèixer una mica les seves vides, les seves trajectòries literàries, els seus projectes de futur, i si voleu fer-los alguna pregunta, doncs podeu fer-los-la endavant. D'acord? Comencem amb el Benjamí de la colla, o amb els benjamins de la colla. Una veu jove, però molt madura alhora, una veu fresca, però molt potent. Rebem amb un fort aplaudiment Adrià Aguacil i Nina Sabater. L'Adrià i la Nina només tenen 20 anys. Ell és escriptor, ara actualment està cursant estudis literaris a la Universitat de Barcelona i ella està estudiant animació a Barcelona. És la primera novel·la que publica i porta de bracet el Premi Literari Ciutat de Badalona de novel·la juvenil de l'any 2020. Malgrat que això està publicat per l'editorial Ànima Llibres, que és una editorial especialitzada en literatura juvenil. Malgrat que aquest llibre és novel·la juvenil, jo recomano encaridament que la llegiu als adults perquè ens pot ensenyar moltes coses. Adrià, com és que et donin un premi literari abans de publicar? Doncs em va sorprendre molt. Me'n recordo que quan em van trucar em pensava que era una broma, perquè dic, no pot ser, perquè tampoc vaig pensar la història, potser no era per tant i tal, però bé, els va agradar el jurat i això, ja estic molt content. Molt bé. Sí, ara. I la Nina és animador, està fent animació i em va fer unes il·lustracions pel llibre per fer promoció, que per desgràcia no estan a dins del llibre perquè la col·lecció juvenil d'Ànima Llibres, on està la botiga de Vides, no conté il·lustracions, però les podeu trobar a les xarxes i tal, i estan molt bé. La Nina està estudiant... Perdó, digues. Sí, exacte, vull dir, ho has resumit així perfecte. Vull dir, ja som companys de l'escola i ja quan m'explicaven que abans no havia sortit el llibre,
quan em va dir de fer les il·lustracions vaig dir, ostres, m'ha encantat, la veritat. I us animo molt a poder llegir perquè... Merci. Malgrat que aquestes dues il·lustracions no apareixin, sapigueu que les podeu veure a l'Instagram de l'Adrià. La Nina, de fet, està estudiant a l'Escola IDEM de Barcelona, animació, i jo sé que ja estàs participant, que ja estàs col·laborant com a animadora en una pel·lícula professional. Explica'ns-ho, això, sisplau. Potser relacionat amb els llibres no està estretament relacionat, però a part de fer il·lustracions també treballo en el món de l'animació, de caràcter cinematogràfic en aquest cas, i fa proper dia vaig entrar a pràctiques en aquest estudi que està començant a avançar una pel·lícula, i estic contenta de dir-ho. Molt bé. Per aquest llibre no hi han pogut aparèixer, esperem que pel següent llibre i per tots els que vindran puguis aparèixer com a il·lustradora. Explica'ns una mica l'argument de la novel·la, Adrià. La botiga de vides, la protagonista és una noia que fa segon d'ESO, que ella és molt friqui, li agraden molt els còmics, les pel·lícules de superherois, i no troba ningú que comparteixi els seus gustos a classe, no troba ningú amb qui acabar de connectar a classe, i tampoc acaba de saber comunicar-se amb els seus pares a casa, i un dia descobreix que a la seva ciutat hi ha una botiga de vides, que és un lloc on pots comprar-te una vida nova, és a dir, convertir-te en algú altre, a canvi que la teva vida passi a estar en venda. És a dir, hi ha unes estanteries plenes de vides, escriptors, metges, etc. De fet, hi ha la Raquel Sanz i tot a les estanteries de la botiga. I bé, pots comprar una vida i llavors tu passes a estar als prestatges i ella decideix que no està satisfeta amb la seva vida i es converteix en una altra persona. Molt bé. Haig de dir que aquesta novel·la té tocs de ciència-ficció aleshores, no? Pel que ens dius? Sí, clar, la botiga és un element de ciència-ficció, però tot i així també hi ha temes realistes, com temes d'identitat, de comunicació amb els pares, de connectar amb gent, de sentir que no encaixes a l'institut, també el tema dels nens estrella i coses d'aquest estil. Clar, a mi m'ha agradat moltíssim aquesta novel·la, t'ho dic de veritat. Sembla mentida que estigui escrita per un noi de 20 anys, perquè té una veu molt madura i té moltes coses a dir. Ens has parlat del que diu la novel·la, però jo m'he fixat més, m'ha agradat més el que no diu, el rerefons de la novel·la. Exactament tot això, tot aquest tema d'encaixar dins d'una societat que ens vol fer a tots iguals, no? I que quan algú surt de la norma, en lloc de ser premiat, és castigat per la resta, no? Sí, clar, és això. Quan arribes a l'ESO, que és una mica la selva, i intentes encaixar en algun lloc, perquè clar, si et quedes fora i no tens un grup d'amics, és com la mort. I clar, ella és molt autèntica i no comparteix potser els gustos que comparteixen la majoria de gent, però que al final acabes veient que realment cadascú és autèntic i el que passa és que acabes intentant ser una mica com tots per encaixar, però que al final, en el fons, i es veu a dins del llibre, la gent de la classe també té una altra cara i també són autèntics igual que la protagonista. Molt bé, de vegades això de la botiga de vides trobo que és una gran metàfora, perquè de vegades ens mirem les vides dels altres com si fossin meravelloses i si tinguéssim l'oportunitat de viure-les, potser veuríem que també tenen les seves misèries. Clar, segur que hi ha gent que té, per com funciona el món, hi ha gent que viu millor que altres, el que passa que aquesta botiga, la gent que està en venda, diríem, és perquè no li agradava la seva vida i en algun motiu hi hauria d'haver. I llavors és això, sí que ella, quan passeges per aquesta botiga de vides penses, ostres, si fos aquesta persona segur que tindria una vida genial, però després et compres la vida i veus que no és com te l'esperaves. Ens pots explicar una mica més quina vida compres? Explica'ns fins on puguis arribar. A la portada clar, ella té molts problemes a la vista i porta unes ulleres de Harry Potter que són molt gruixudes i bé, i llavors el que fa és comprar-se la vida de la Marta Vila, que és una nedadora professional, que seria una mica la Mireia Belmonte, el que passa que no vaig posar la Mireia Belmonte, i això, i per això a la portada hi ha les ulleres de la protagonista al principi de la història i després les ulleres de la piscina, que és la vida que es compra la primera vegada que va a la botiga. I llavors li passa, una miqueta més podem explicar què li passa quan ella rep aquesta vida, com compra aquesta vida? Aquesta nedadora sempre l'ha vist a la tele, sempre ha vist com si fos és una noia prodigi
i sempre se l'ha mostrat com que té una vida genial i a més la noia així més popular de la classe, que a més és la noia que li agrada a la protagonista, és nedadora, fa natació i també ha competit en competicions professionals per adolescents. I llavors ella diu, ostres, si em converteixo en nedadora no només seré superfamosa, sinó que a més tindré molts amics, que és el que no li passa, no? I descobreix que en realitat la vida de la nedadora mai no havia estat només de la nedadora, sinó que se l'havien anat intercanviant moltíssimes persones perquè no li agradava a ningú. Perquè el que passava amb aquesta noia és que els seus pares... Ella era és una noia estrella. Des de petita els seus pares sempre li van posar molta pressió pel fet d'entrenar, guanyar moltes medalles, moltes competicions, sortir a la tele, tenir molts fans. I ella sí, li agradava nedar, però ella diu en el llibre que és com la xocolata. M'agrada menjar-ne una mica, però no passar-me. I quan descobreix la botiga de vides es canvia de vida i per això ella està en venda. Aleshores és una mica una crítica a aquesta hipocresia, aquesta vida que venem tots a les xarxes socials. Sí, clar, hi ha molt de postureig a les xarxes socials en totes les edats i en diverses professions, suposo, però també és aquesta crítica als nens estrella. Hi ha molts nens que han estat actors des de ben petits, o dobladors o esportistes i han estat molt mediàtics i s'han exposat a tota una sèrie de riscos que potser no els tocava a la seva edat i alguns ho han pogut portar millor que altres, però ja s'ha vist que en el futur alguns no han acabat gaire bé. Com se't va acudir la idea d'aquesta novel·la? Perquè és una idea superoriginal. Com se't va acudir? Va ser a segon d'ESO. Clar, és que jo a segon d'ESO passava una mica el que comentàvem abans, que clar, que per ser més popular, per tenir més amics, doncs acabaves una mica deixant de ser tu mateix i vacilant una mica els companys, no? o fent el que fa la resta de gent, fent molt de postureig, etc. I sempre ens dèiem entre nosaltres compra't una vida, quan algú era molt xafarder i coses per l'estil. I aquesta idea, quan feia batxillerat, vaig dir, ostres, clar, jo en aquell moment estava en l'edat del pavo i tal, i a batxillerat vaig dir, ostres, això que dèiem sempre de compra't una vida podria donar per un conte que vaig fer, que era sobre una secció del Capravo de la Rambla d'aquí Sabadell, que era de vides, i estava al costat de la peixateria, i tu podies anar a aquesta secció i comprar-te una vida nova, i funcionava més o menys com la del llibre. I després, el 2019, a l'estiu, vaig pensar, ostres, doncs, per què no fer una novel·la juvenil que tingui com a eix central aquesta botiga, però més professionalitzada i no com una secció del Capravo, i també en format novel·la. O sigui, la protagonista de la novel·la és l'Adrià de fa 4 anys? No, a tot el contrari. Jo seria potser els que estan, no sé, els que vacilen el protagonista. Els posturetis. Sí. Els posturetis, totalment. Sí. Molt bé. Digue'ns, on has après a escriure primer de tot? Sí, jo escric des que soc petit, però des del 2015 que vaig a l'Escola d'Escriptura Creativa de Sabadell, l'Scriptorium, amb el Jordi Soler de professor, que és un gran escriptor i està allà. I bé, des del principi jo feia més aviat contes, perquè són trigues menys temps a escriure'ls, tens un feedback més ràpid, pots aprendre moltes coses, i després d'estar un temps escrivint contes vaig començar allà a quart d'ESO i ara faig segon de carrera i encara hi vaig i bé, després de fer un temps contes em vaig posar a fer projectes més llargs i des d'allà treballem des del principi, des de la idea, creació de personatges, fent l'escaleta i després el llibre. Clar, vull dir, l'estructura d'aquesta novel·la és una estructura professional, no és d'algú que comença, vull dir que... Clar, suposo, sí. Malgrat la teva edat, jo crec que has fet una novel·la que és petita, però no és petita, és una novel·la molt gran. Quins són els teus projectes de futur a nivell literari? Has escrit alguna cosa més? Sí, abans d'aquest llibre, de fet, ja tenia un altre llibre que també és infantil i d'aventures i que es diu La guerra dels tions i de fet els vaig enviar el llibre a l'editorial Anima Llibres i els hi va agradar i me'l publiquen l'any que ve i a més ara mateix també tinc un altre projecte entre mans i vaig fent coses. O sigui, ja publiques una segona novel·la l'any que ve? Sí, però serà el 2022. Bueno, això és ja. El món editorial l'any que ve és ja. Saps, t'han dit quin mes? Abans de Sant Jordi? No, serà al setembre, perquè és una novel·la que és de Nadal i llavors a més també s'il·lustrarà i s'ha de buscar il·lustrador, és un procés bastant lent, a més que no el vam poder valorar fins al gener-febrer. Home, si necessites il·lustrador, il·lustradora, em sembla a mi...
Sí, i els hi vaig dir, a més també l'editorial també els hi vaig passar els dibuixos que em va fer la Nina. I bé. Bé, doncs... Que per això estem. Sí. Molt bé. Bueno. Doncs us desitgem grans èxits a tots. Esperem poder veure les il·lustracions de la Nina a la següent novel·la. Has rebut un premi literari, però jo crec que en rebràs molts més perquè tens una manera d'escriure. Cuida aquest to, cuida aquesta veu que tens, fes-la créixer i recordeu-vos-en d'aquest nom, perquè estic segur que vendrà molts llibres i escriurà llibres molt, molt, molt bonics. Tant de bo. Moltes gràcies, Nina. Moltes gràcies, Adrià. Fins ahí. Bé, la segona autora, agafeu-vos fort, que venen corbes. Tela marinera. Tenim una filòloga que es dedica a la docència, que ha escrit un recull de relats que porta per títol Les bruixes porten dol, i l'autora es diu Montserrat Carbó Ors. Sisplau. Com mantenim la distància. Jo he promès no moure'm d'aquí. Bé, molt bona tarda. Montserrat. Es dedica a la docència des de fa una pila d'anys. També és correctora de textos i coautora de llibres d'ESO i batxillerat. Aquest recull de llibres està publicat per l'editorial L'Equilibrista, que és una editorial independent. Si no m'he descomptat, consta de 21 relats curts que tenen... És una veu molt femenina. Les protagonistes, la major part d'elles són dones i té un denominador comú. Quin és aquest denominador comú? Doncs l'element que lliga tot el llibre és la venjança, que de vegades és molt subtil, de vegades és més forta. Normalment que porten a terme dones que se senten o menystingudes o per pal·liar algun greuge contra algú. Hi ha alguns relats que fins i tot estan ambientats a l'època romana, n'hi ha alguns d'actuals, o sigui que has tocat ben bé totes les èpoques, no? Sí. He anat variant tipus de personatges, ambientació, com que tampoc soc una persona que tingui grans idees originals, com per exemple l'Adrià. De vegades també m'ha anat bé recrear un episodi històric vist des d'un altre punt de vista, o una part de la Bíblia, per exemple, o mites. Hem de dir que hi ha algun dels relats ha estat finalista del Premi de Narrativa Torelló i n'hi ha un que es diu Fantasmes, que va rebre el primer premi en el concurs literari Prat Dip Legendari, que si no vaig mal fixat és un concurs de relats de por i misteri. Sí. Com va ser? Explica'ns això. Vas rebre un premi? És una mica estrany perquè jo de fantasmes, coses així no tenia pensat escriure-les, però se'm va acudir fer-ne un de diferent que fos algun esperit. I el tenia pràcticament enllestit i va sortir convocat aquest premi i vaig pensar mira, tens enllestit aquest relat, envia'l. I sí, els va agradar, ens diuen el premi. Fantàstic, molt bé. Sí, hi ha algun altre també que també té algun altre premi. Sí. Llavors, són una mica el recull de tots els que havia anat escrivint que tenien aquest element en comú que dèiem de la venjança. I jo, darrere d'aquesta cara angelical, veig uns textos durs. O sigui, veig una narrativa molt dolça que podia recordar la millor Rodoreda, però unes històries dures, una narrativa cuidada. Ella és filòloga, òbviament, coneix molt bé l'idioma, però unes històries heavy. Ets així, tu? Hi ha dues cares, hi ha dues Montserrats aquí. No, jo soc molt bona. Bueno. Ja ho però sí que és veritat que de vegades et queda una recança d'alguna cosa i ja que no vas pel món avançant-te de la gent, doncs et serveix una mica també el fet de traslladar-lo a l'escriptura mitjançant aquests textos de venjances, però que mai del bé se'm podrien a mi portar-les a terme. Home, qui més qui menys, tots tenim el nostre punt adjectiu de moltes coses, no? Llavors, un palet autobiogràfic és, no? Una mica aquella cosa que va quedar per aquí, d'aquell...
Aquell nòvio que et va deixar... Però les històries són molt diferents, com has totalment. vist, i clar, evidentment, a mi no m'ha passat tot això que explico aquestes històries. D'on et va sorgir la idea d'escriure aquest recull de relats? Doncs jo tenia... m'havia plantejat com a repte escriure, perquè m'agradava i tal, però em feia molt respecte. Si jo llegia un autor que m'agradava moltíssim, com el Jaume Cabré, deia, mare meva, com t'has de posar a escriure si mai de la vida podràs fer res que s'hi sembli? I si llegia alguna cosa que no m'agradava gaire, deia, per què t'has de posar a escriure? Per escriure merdetes i això. Llavors, esclar, però d'altra banda tenia ganes de posar-m'hi. I llavors a partir d'aquí també vaig assistir a les classes d'escriptòrium, no vaig anar amb el Jordi, vaig anar a les classes de conte a l'Esport del Xavier Vidal, i clar, ell també ens anava donant idees de coses que després desenvolupes a la teva manera, però a mi també m'anava bé això. I quan ja en van tenir uns quants, ja dic, a veure, uns que tinguin algun element en comú, i de veritat que havia sigut inconscient al principi, però me n'havien anat sortint que tenien aquest element en comú. I a partir d'aquí sí que quan em faria il·lusió publicar, i per tant, doncs, a partir d'aquest element que veig que em va sortint i que se'm va repetint, ara ja sí, ja vaig amb aquesta idea. Potser la meitat són de manera inconscient i la meitat són de manera buscada. Clar, de manera inconscient, però moltes vegades els autors no triem les històries, sinó que són les històries que ens trien a nosaltres. Però després ja sí que ja buscava els temes per aquí. I dius que també has estudiat a l'Escola Scriptorium. Tenim aquí el Jordi Soler, que és un autor de columna, també, company d'editorial, de fet, tot i que no ens coneixíem personalment, un autor amb un gran bagatge literari i sabadellenc també, i el tenim aquí entre nosaltres. Quins són els teus projectes de futur? Tens alguna coseta més escrita o què? Tinc començada una novel·la, però de moment molt empassadora. Ens pots fer un petit avançament? Un conflicte familiar que porta a una incomunicació entre germanes d'anys i anys i anys i anys. I és una història que es va explicant fragmentada perquè en realitat és la filla d'una de les germanes, neboda de l'altra, que un dia vol saber què va passar a la seva família. A partir d'aquí, doncs, el que va passar va sortint fragmentat, perquè evidentment, com totes les històries de les famílies no s'expliquen des del principi fins al final, no? I llavors pensava que era una manera... Però està bastant encara... Sí, conflictes entre germanes. Tens germanes, tu? Sí. Va, ja està. Gràcies. No hi ha més preguntes. Doncs bé, t'agraeixo molt que hagis estat amb nosaltres. Esperem moltes novel·les teves també i que tinguin aquest estil tan bonic i tan ben cuidat. Si algú vol fer alguna pregunta, us ho he comentat abans, sigueu lliures d'aixecar la mà. Si no hi ha res més, doncs de veritat que esperem moltes novel·les i que cuidis aquesta veu tan bonica que tens. D'acord? Gràcies. El que tenim a continuació és la primera entrega d'una saga de contes que porta per títol La fada ginesta. En tot conte, en tota història, hi ha el que s'explica, però a mi m'interessa rascar i saber el que no s'explica. És un llibre, un conte il·lustrat, els seus autors i autores els tenim aquí i són l'Anna Muro i el Cristian Martínez. Bé, l'Anna és psicòloga, és professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, col·labora amb fundacions, amb associacions com el TDAH Vallès, que és una associació d'aquí de Sabadell, i també ha col·laborat amb la Fundació Adana, que també tracta de trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Per la seva part, el Cristian és professor a l'ENTI, Escola de Noves Tecnologies Interactives, és artista gràfic, director d'art, dissenyador gràfic, i com a il·lustrador freelance està vinculat a projectes d'art conceptual, animació, videojoc i còmic. Heu de saber també que els beneficis que doni aquest llibre es donaran en gran part per ajudar a conservar els boscos i la natura. Molt benvinguts. Expliqueu-nos una mica l'argument d'aquest conte, sisplau. Bé,
no és ben bé un conte, és una novel·la curta. Bueno, una novel·la curta il·lustrada, doncs. Exacte, i bé, explica les històries d'una fada que agafa un virus humà que es diu estrès i finalment cau en una depressió i acaba anant als boscos de Sant Llorenç, concretament als boscos de les Arenes, aquí al costat a Castellar, i allà, gràcies als personatges màgics que hi ha per la zona, es recupera gràcies, evidentment, a la natura i al poder de l'amistat. Sí, que agafa un virus que es diu estrès. De fet, aquesta novel·la, perquè dius que és una novel·la, parla d'un tema molt punyent que jo no sabia que existís com a tal o que estigués tipificat com a tal, que és la depressió infantil, un concepte que he trobat molt dur. Bé, de fet, quasi que ho lligaria amb tot el tema de l'Adrià. Ens estem trobant que en els últims 20-30 anys l'augment de la prevalença i de problemes infantojuvenils, sobretot afectius, estan afectant moltíssim i cada cop més a més nanos i sobretot a més adolescents. I ens trobem ara mateix, evidentment, amb una problemàtica que hi ha molt debat a darrere de si realment és un problema del cervell infantil o de la societat en la que estem. Tu creus que ara hi ha més depressió infantil que quan nosaltres érem uns infants, per exemple? A veure, el que jo cregui... La teva opinió ens interessa. Primer m'agradaria matisar que més que infantil és un llibre que està orientat cap a partir dels 8-9 anys, és més aviat a la preadolescència i l'adolescència, en la que sí que s'està veient un augment alarmant, una emergència en salut mental que s'ha vist aguditzada arrel de la pandèmia, en la que efectivament s'estan sobrediagnosticant o estem trobant molts falsos positius en el sentit que s'està diagnosticant quan en realitat la problemàtica ve més d'un problema psicoeducatiu. Psicoeducatiu vol dir que té un origen familiar o un origen del sistema. I evidentment en temes de relacions socials hi ha unes problemàtiques que abans potser no n'hi havia. No sabem si és perquè no hi ha tant postureig i abans tu sabies els temes dels teus amics i no massa més. I avui dia s'està donant unes imatges, tothom dona una imatge que en realitat no és i precisament la tristesa com a emoció central que es treballa en aquesta novel·la curta no se'n parla prou o no se li dona la importància i la gestió necessària perquè les emocions són naturals, són normals. El que no és normal és suprimir-les, no escoltar-les o no gestionar-les, perquè després, entre d'altres, el que s'està veient és que les moltes depressions estan darrere dels dèficits d'atenció. Llavors tu creus que aquests temes, per exemple, com el TDAH, són més un factor social que no pas un factor genètic, segons el teu punt de vista? No, és una interacció dels dos. El cervell és el que es diu, el que la neurociència, els últims avenços als 30 anys ens han permès veure que el cervell té una neuroplasticitat, és a dir, l'experiència ambiental, el que tu vius a la vida, pot canviar les dinàmiques i fins i tot l'estructura i el funcionament del cervell. Llavors, fins i tot els fàrmacs, les drogues, l'exposició sobretot a les noves tecnologies està fent molt mal en cervells que estan en desenvolupament, sobretot a l'adolescència, que és una etapa evolutiva i de desenvolupament molt important. L'addicció a les noves tecnologies, eh? Correcte. Molt bé. Anem una miqueta més al contingut. Què li passa a aquesta fada, més concretament, la fada Doncs bé, Ginesta? que arriba un moment a la seva vida, és una fada molt treballadora, és una fada molt alegre, però bé, davant de l'amenaça bàsicament es dedica a ajudar els humans que entren perduts al bosc i arriba un moment que, com que venen perduts, estressats i tristos, ell s'acaba contagiant d'aquest virus. I com que es contagia, la seva vitalitat i la seva energia es va cada vegada minvant cada vegada més fins que es converteix en pedra. I a partir d'aquí comencen les aventures del món màgic de la mola per poder ajudar a les fades que estan en perill d'extinció. I aquí reprenem també un clàssic de la literatura infantil, amb Peter Pan i tot això, que és si no creus en les fades, el món de la màgia desapareix i el més important que hi ha darrere, que és si també els humans es carreguen els boscos i la natura, el món màgic desapareixerà.
Clar, com que les fades i els follets viuen a la nostra imaginació, si perdem la imaginació, desapareixen les fades. Creus que els infants o els joves tenen menys imaginació actualment? No, és diferent. Jo sempre penso, de fet, jo he sigut més especialitzat sempre en adolescència, com quan era psicòloga, ara ja no exerceixo de psicòloga coach, i em fascina realment la capacitat espectacular que tenen d'imaginar, de pensar, i com es troben en un món adult desgastat, deprimit i ansiós que els diu que no creguin en els seus somnis. Clar, jo he estat 15 anys animant adolescents i mediant amb famílies perquè puguin fer la seva vocació, orientar-los professionalment, adequadament. I evidentment ens topem a vegades precisament amb un problema també actual, que és l'ansietat i la depressió com a trastorns més prevalents. De fet, dèiem el 2010, el 2020 la depressió serà una de les malalties més prevalents en les societats occidentals i ja ho tenim aquí. I per tant, davant d'adults negatius, ansiosos, porucs i amb molta por, transmeten aquesta por als nostres joves i és quan es van tancant en el seu propi món i van deixant de creure en els seus somnis i en aquesta imaginació que és necessària per poder fer coses noves, diferents, crear, innovar. Una de les solucions pels adults seria mantenir aquell nen que la societat ens ha obligat a perdre, de dir, no, em sembles una criatura. De vegades està bé tenir el nostre espai i obligar-nos a ser nens per una estona, encara que sigui en soledat. Sí, bé, de fet, des de la psicologia positiva, que és la psicologia de la felicitat, és el que encoratja que no perdem el nen interior. I de fet és una mica, també quan parlem de la fada ginesta, és també la psicologia femenina de moltes dones, que realment les dones ens mires i totes estan fent coses, sempre estem rodejats de dones, que ara cap aquí, que sí els fills, que sí la feina, que sí és l'associació, que sí... No paren. I realment és una mirada de molt respecte també, perquè en un moment o altre tothom, si no un 50% s'estima que, si no tothom, un 50% de la població, sobretot la femenina, pateix un episodi de depressió a la vida i també és hora de parlar-ne i d'obrir-nos i de veure que realment no cal només medicació, sinó realment l'entorn natural i l'entorn social són fàrmacs. I gràcies a les persones positives, les persones que creuen en les causes, la gent com aquí, que n'hi ha un munt, que en conec uns quants, doncs creuen en causes i treballen per elles, però clar, això afegeix estrès a les vides de tothom, a més enllà de la feina i tot, i estem en un moment de molta hiperactivitat i la gent s'esgota. I la depressió en si és un concepte geogràfic, que és de fer molta activitat, la gent es davalla, cau i al final és cansament i realment a vegades cal descansar i rodejar-se d'un entorn positiu i el més natural possible. I canviar els hàbits, visitar els boscos, la natura, fer banys de bosc. Sí, el Shinrin-yoku, que es diu, jo ara estic fent recerca en aquests temes, de fet el llibre s'ha fet en col·laboració amb ajuts de la xarxa de parcs naturals i en la distribució i de Denc, perquè s'està veient que a Japó des dels anys 80, de fet hi ha 60 punts de centres de medicina forestal i és un model de salut pública que també ens aniria molt bé ara mateix amb la pandèmia perquè es veu que evidentment els entorns que no estan contaminats i els olis essencials que desprenen els arbres ajuden moltíssim al sistema nerviós, al sistema immune i es veu que ajuden molt a la recuperació de malalties no només psicològiques com la depressió, sinó també com amb malalties físiques relacionades amb el càncer i sobretot amb l'ajuda a millorar el sistema immune, que tan afectat està quan realment passa per un període d'estrès. Dius que la fada es converteix en una pedra. Ens convertirem tots en pedres si seguim així? Pedra com a metàfora de cosa inert, de cosa sense ànima? És la mirada de molts nens. Mirar a la societat adulta, i aquí no seria el cas perquè és una mostra poc representativa. Jo sé que hi ha gent molt activa, molt positiva, digna d'admirar, veig a molta gent que admiro moltíssim, però més enllà vas pel carrer, veus la gent, sí, està inerta, la gent, i llavors hi ha un problema actualment, que hi ha una sobremedicació,
la gent es tanca a casa, la gent no creu en els somnis, perd el nen interior, perd aquesta somiar amb la màgia, no? La màgia, quan parlem de màgia, és la creativitat, al final, que és crear. I al final la vida, què és? Pues crear el que tu vols. El que passa que no és fàcil. No és fàcil quan l'entorn no ajuda, no? Et fa creure que no pots arribar allò. Llavors, aquesta novel·la, hi ha uns dibuixos, hi ha unes il·lustracions, aquí tenim el Cristian, l'autor. Primer de tot, jo sóc molt ignorant, què és un il·lustrador? Un dibuixant, un pintor, un artista, òbviament, però parlem d'il·lustradors, jo en segueixo molts, però exactament què és un il·lustrador? No és ben bé així, però diguem que seria com el que entenem com a artista, de galeria d'art i tal, però de segona classe, un escalón por debajo. És un dibuixant. Un pintor, un dibuixant? Què diria ser? És dibuixant, més bé. Dibuixant, eh? Sí. Molt bé. Com t'has format tu com a il·lustrador? Pues com a il·lustrador a l'Escola Joso de Barcelona, ja de gran, diguem. Jo soc del 80, quan vaig sortir de l'institut era o Belles Arts o aquesta cosa rara que fan ara que es diu disseny gràfic, que no sé ben bé com va, però bueno, no? I vam anar cap a disseny gràfic, però el que deia l'Anna, va arribar als 30, vaig dir, esto no és lo mío, no em dona lo suficient perquè m'agradi el que faig i vaig dir, què t'agrada a tu dibuixar? Anem a acabar de formar-nos. Jo sempre he continuat dibuixant i he fet sempre coses de dibuix, però clar, tenia certes mancances que havia d'afinar i vaig anar a l'Escola Joso i aquí estem. Tu ets d'aquells que quan a la classe de matemàtiques tenies un full a sota... No, el full no, la taula. Saps aquests que passaves i portaven la taula plena de dibuixos? Sí, aquest era jo. Allà estava el teu futur, tu t'havies de dedicar a això. Com ha estat treballar amb el Cristian? Cristian, com ha estat treballar amb l'Anna? Va, vinga, va, que surtin aquí. A veure, s'ha de dir que va ser client meu quan jo era psicòloga coach i precisament ell tenia el somni de dibuixar, d'il·lustrar, ell ja estava fent de professor a l'EUTI, però clar, deia sempre que nos falten històries. I jo tenia la història allí en el cajón. De fet, la Fada Ginesta es va començar a fer fa 15 anys. I jo li vaig dir, pues yo te puedo ayudar, yo tengo cosas, no? I realment va ser, a partir d'aquell moment, va ser un procés, ens anàvem alimentant l'un a l'altre, però clar, com que som els dos una mica TDAs, molt despistats... Ritmo caribeño, amb tranquil·litat. Amb la calma, sobre la marxa, sense cap mena de pressió, fins que va començar a aparèixer la dengue, la DIPO, ens vam començar a estressar i vam començar a anar una mica més per feina, però va ser un gust, clar, va ser molt bonic. Entenc que primer es va fer el text i llavors els dibuixos? Sí. I llavors, com definiries tu el teu estil? Perquè, per exemple, mirant els dibuixos de, per exemple, la Pilarín Vallès, que també és una il·lustradora, però que no té res a veure, un altre estil, no? El teu, jo, des de la meva ignorància, he vist uns dibuixos amb menys color o més foscos. Com definiries tu el teu estil? O estava buscat, diguéssim, per il·lustrar aquesta novel·la? Jo em dedico sobretot al disseny de personatges. Perdó? Disseny de personatges per videojocs i tal, i tinc un estil una mica més cartoon. El que anomenem cartoon, no sé si... Sí, cartoon, de dibuixos animats, no? Sí, diguem que es va a cavall entre el realisme i el cartoon, que és el que veiem a... De Disney, Això mateix, i depèn del client, doncs tu també intentes fer una miqueta... Evidentment, t'has d'anar adaptant. Jo no vaig dir res, No, ella no és. Com a clienta, la veritat és que ha estat molt bé. No és d'aquestes clientes que estan... I ara per què no canvies esto? I això tampoc m'agrada. I dius, hostis, tu, no. M'ha deixat fer bastant. Molt bé. Sé que aquesta és la primera entrega d'una saga. Per quan tindrem la segona? Una saga de quantes? No sabem de quantes? A veure, com sempre, és com un procés de coaching. Tu et marques l'objectiu i ja veurem si es fa realitat. Però el que sí que vull dir és que és un projecte col·laboratiu en el qual he convidat a diversos escriptors i, de fet, la segona entrega, si tot va bé, la farà el David Vila, que és un escriptor conegut d'aquí a Sabadell també, amb un conte, això sí serà per infantil, l'il·lustrarà ell i en un principi serà de cara a l'any que ve. És un projecte, de fet, és un projecte col·laboratiu perquè una mica també busca crear la sensibilitat ambiental del nostre territori, que és la mola i estimar-nos el nostre Vallès, que com al Vallès no hi ha res, i ajudar a conservar les entitats que estan vetllant per la seva conservació, com la DENC, poder entre tots fer xarxa i
i poder donar un cop de mà a les entitats que estan més treballant amb aquest tema. Però bueno, la idea seria que anem fent. Jo estic treballant amb un altre. El que passa que, clar, jo faig d'escriptora a la Universitat Autònoma, com aquell qui diu, tinc molta feina d'escriure, com bé hi ha algú que està per aquí, i no sé si podré acabar-ho o per quan, la meva part. I llavors el que estic molt contenta és que el David ja s'ha sumat al projecte. De fet, ja està escrit. Ja està escrit el conte. Fantàstic. Tindrà il·lustracions també? Sí. Però aquest serà infantil, serà un format més conte infantil i de fet el que ha fet el David és una mena de crossover entre el seu personatge del Monstre Joan, no sé si el coneixeu, vale? Monstre Joan. Jo no. I la Fada Ginesta, i per aquí hem fet enllaçant-lo tot amb la lluna, hem fet un conte per nens. Sapigueu que la Fada Ginesta viu a la Mola, o sigui que si algun dia hi aneu, fixeu-vos bé que potser la podeu trobar. De fet, estem amb l'ADENC i la Fundació Selvans, que és una associació que treballa per la conservació dels boscos fent banys de bosc, doncs ja estan treballant en crear el bosc terapèutic a les arenes. Perquè precisament per fer banys de boscos i crear també activitats pedagògiques per nanos i per famílies, per acostar el bosc. El conte seria una excusa per articular l'educació ambiental i emocional i acostar els boscos, sobretot en aquelles poblacions que no coneixen el nostre parc, i que hi ha molta gent. Clar, els que hi anem i ho coneixem i caminem, la ment humana és així, es pensa que tothom, doncs no, realment hi ha molta gent i molts petitons que no s'acosten a la natura, i amb els temps que venen, per temes de prevenció en salut mental, doncs és una mica el projecte global que esperem que a poc es vagi fent realitat. Fantàstic, doncs esperem que aquest projecte petit es vagi fent molt gran. Esperarem una segona entrega d'aquesta Fada Ginesta, a veure quines aventures li proposeu. Moltíssimes gràcies. Fem-los un fort aplaudiment. Gràcies a vosaltres. I fins ben aviat. Puc dir una cosa? És que jo no he estat a l'escriptòrium, però he vist una persona en el públic que em va fer estimar la literatura, que és l'Àngels Acacio, professora de l'Escola Santa Clara, i res, només dir-li que m'ha encantat veure-la aquí i agraïment a tota la gent que s'estima la literatura i ens fa estimar els més petits i els no tan petits. Molt important, els mestres importants. Per acabar, tenim l'autor menys jove de tots, que ha escrit una novel·la històrica, que es diu Bales i fils. Amb tots vostès, Ramon Alberic. El Ramon va treballar en feines relacionades amb el tèxtil durant anys, suposo quan eres més jove, tot i que és llicenciat en dret. Aquest coneixement de l'entorn tèxtil ha ajudat a contextualitzar la novel·la. M'ha agradat molt el títol, Bales i fils, és com vetes i fils, però si hi ha bales pel mig és que la cosa s'està posant lletja. Aquesta novel·la està publicada per l'editorial F2, que és una editorial que podeu mirar-ho, es dedica a recuperar i promoure la cultura catalana. Tenen títols molt interessants que parlen de molts indrets de Catalunya i sobretot també de novel·la històrica. Amb aquesta novel·la, a través del tèxtil, podem conèixer com era la nostra ciutat als anys 20, que pel que jo he vist, tranquil·lets no eren. No. Era una època en què les lluites socials eren molt importants. Hi havia una pugna entre sindicals i entre patronals que acabaven a trets. Hi havia el pistolerisme i hi havia hagut unes vagues importants com les de la Canadenca. Era l'època en la que es va fer la vaga per la concentració de les 11 hores. Vull dir que en realitat era una època bastant fosca. Sí, jo crec que coneixem la història de més cap aquí, a partir del dia d'avui, per exemple, de la República, però jo desconeixia els anys 20. Has parlat d'un concepte que a mi em va deixar bastant flipat, que és el pistolerisme. O sigui, quan diem pugna, volem dir pugna tal qual. Pistolerisme vol dir que la gent anava amb pistoles i... Sí, hi havia uns personatges foscos, com el Requening, el Bravo Portillo, un comissari, que es dedicaven a eliminar sindicalistes, anarquistes, i llavors hi havia uns personatges també de les patronals
patronals que es dedicaven a propiciar i a finançar aquestes trames. Amb el beneplàcit del govern, de l'Estat, eh? Sí. I hi havia uns sindicats que se'n deien els sindicats lliures, que eren precisament els blancs, els de la patronal, i llavors hi havia els sindicats que hi havia la CNT i hi havia els sindicats obrers a l'ús. I això va ser una època bastant complicada que es va acabar bastant amb l'eliminació física de diversos responsables i es va acabar també mitjançant el Primo Rivera i el Martínez Amido, que aquests van eliminar-ho físicament, la llei de fugues i amb una sèrie de coses molt fosques. O sigui, m'estàs parlant d'un estat que eliminava o que elimina els seus adversaris polítics amb total impunitat. Això em sona una mica i ara no sé de què, eh? Sí, sona d'algú. Sí. Una mica, oi? Una mica. Sí, a més, en la trama del llibre surt i es posa en evidència el que és una situació jurídica forçada, molt semblant a la que coneixem. Com a data, em sembla que el 1919 vaig veure que hi van haver 109 atemptats i l'any 1920 304 atemptats, o sigui, assassinats així. Sabadell era una rara illa en aquest sentit, que no n'hi va haver. Els del Vallès eren... Bastant. Hi va haver un atemptat d'un responsable patronal, que era un senyor que es deia Grau, que no li va passar res, que va quedar ferit. Però vull dir, de morts com hi havia a Barcelona que anaven a trets per les cantonades, això no, a Sabadell no. Aquí a Sabadell anem més tranquil·lets. Explica'ns una mica l'argument de la novel·la. Sí, l'argument de la novel·la, vull dir, és... ens hauríem de remetre als orígens d'això. Jo, quan era petit, a casa havia sentit a parlar d'un tal Cadirots. El Cadirots em explicava la meva àvia que era un personatge que havia sigut executat, o sigui, l'havien eliminat físicament. I això em va cridar una mica l'atenció. I vaig estar investigant i entre el que vaig trobar d'informació i vaig trobar l'Andreu Castells, l'historiador local, que ens parla molt del fet d'un tal Victorí Sabater i un tal Martí, que era el tal Cadirots. Aquests dos personatges se'ls va inculpar de la mort d'un patró a Sabadell, que concretament els van inserir dintre del problema del món del pistolerisme i totes aquestes circumstàncies. Quan en realitat el crim semblava ser que anava per un altre camí, que no tenia res a veure ni amb el sindicalisme ni amb tot això. Aquest és una mica el fons de la novel·la. I llavors nosaltres, també dintre de la cuina d'Escriptòrium, el bon amic Jordi Soler va assessorar i vam esporgar una pila de coses que teníem un manuscrit que jo havia fet molt extens i em va sortir una novel·la que realment estem bastant satisfets i gràcies al mestratge del Jordi. Molt bé. O sigui que, clar, evidentment aquí hi ha un procés de documentació... Sí, important. Sí, important. Vull dir, vertetes de l'època, la Vanguardia, en fi, diferents fonts. I llavors, la pretensió tampoc no era de fer un assaig històric, sinó fer una novel·la històrica. I llavors aquí hi vam posar una mena de Philip Marlowe a la catalana, que era un inspector, o un sotsinspector, que en realitat segueix la trama. Vull dir, en realitat a la novel·la intentem que sigui amena i que no... I a més els personatges no surten com els personatges. Estan totalment inventats, tant els patronals com els sindicats, com els dos reus que van ser executats. Vull dir que la idea era fer-ne una novel·la totalment de ficció, però en realitat basada en aquests dos, en aquest fet llunyà i aproximat.
És una novel·la de ficció, però dins d'un context històric real i molt ben documentat. Que surten i que són patents. Hi ha una cosa molt interessant que he vist, que és que hi ha uns codis QR. Sabeu el que són els codis QR? A peu de pàgina, en lloc d'haver-hi notes a peu de pàgina, hi ha un codi QR en el qual es pot veure una documentació. Sí, això és l'editorial F2, sol utilitzar aquest sistema, i és que els peus de pàgina estan en forma de QR, pots anar a buscar la font on s'ha tret aquesta documentació. Bàsicament Googles, Wikipèdies i coses semblants. Surten moltes localitzacions de la nostra ciutat, pel que veig, i a la primera pàgina ja hi surt la Creu Alta i surt l'església de Sant Vicenç de Junqueres, i jo, que sóc tallaret, a mi em ve de gust de llegir aquesta novel·la, perquè surt al Centre d'Esport Sabadell. Quines localitzacions surten? O com era el Sabadell, o com era Sabadell, la nostra ciutat, al 1920, no? Sí. En realitat, vull dir, pretén apropar-nos en aquella època. I com la veies, com la veus amb la distància, aquell Sabadell de 1920, com era? Un Sabadell molt més petit que l'actual, un Sabadell amb molt més poble i que, en fi, amb fabril, textil i amb un brusc de feina i de treball, amb talers que funcionen pels carrers, que passes pel carrer. El tracatrà dels talers. El tracatrà dels talers, és aquest Sabadell. Molt bé. Com vas rebre la notícia de la publicació? Et van trucar, correu, no sé, veus enviar l'editorial? Com va anar el tema? Va ser una gestació llarga i una mica complicada, perquè aquest llibre, quan el teníem ja pràcticament preparat, vaig optar per presentar-lo al Premi Gregal de novel·la històrica, l'any 2017. El Premi Gregal va quedar finalista i em van proposar d'editar-lo, l'editorial Gregal. Però, malauradament, l'editorial, quan ja teníem el llibre, teníem portada, teníem galerades repassades i teníem tot a punt, després de 2 anys, em diuen que l'editorial tanca, que s'han posat malalts, que no poden continuar i em quedo penjat. Llavors vam decidir de presentar-lo a F2 i F2 ha sigut tan gentil, dir-ho d'alguna manera, que l'ha publicat i ràpidament i sense problemes. Quants anys has estat per escriure-la? Quants anys has estat per escriure-la? Com que són diferents etapes, perquè primer vaig fer un manuscrit basat en el que havia trobat sobre el tema, ja dic, en castells, amb la Vanguardia, amb tota la biblioteca que havíem fet servir. I a continuació el vam portar a Scriptorium com a feina de classe i allà ja es va acabar la novel·la. Va acabar de gestar. O sigui que va durar anys, va durar temps. Molt bé. Quins són els teus projectes de futur? Tens alguna cosa més escrita o en projecte? Ara estic pensant en una novel·la d'ambient rural basada en un entorn de la guerra dels carlistes. Vull dir, entre els setges de Puigcerdà i els setges de la Seu d'Urgell, una mica una història que també està en un estat embrionari ara, no? Suposo, està començant? Entenc que, òbviament, malgrat que siguis llicenciat en dret, tu ets un gran aficionat a la història. Vull dir que seguiràs amb la novel·la històrica, que un procés de documentació que porten moltíssima feina per poder tenir una història que sigui atractiva i, a més, que sigui versemblant a nivell històric. Vull dir, jo és una cosa que la veig, de veritat, molt difícil. He dit que ets el menys jove, que sàpiga... No sé, jo sempre he pensat que mai s'és prou gran per arrencar un projecte i tu ets un clar exemple, per mi ets un exemple que tens, crec, 75 anys, es pot dir l'edat? Bé, ja l'he dit. Soc més que no vell. Bueno, no vell. Doncs sàpigues que ets un exemple per mi i per molta gent que a vegades diuen ostres, que ja soc gran. Mai s'és gran per arrencar un projecte nou. Ramon, esperem llegir moltes novel·les teves, històriques, amb aquesta veu que tens i amb aquesta energia. Moltíssimes gràcies. Si algú vol fer-li una pregunta, i si no, doncs, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies. Bona nit. Alguna cosa?
Sí, ara se'm sent. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres per haver compartit aquesta estona amb nosaltres i, a més, tots tan plens d'energia i tots tan plens de ganes de fer coses. A veure, amb els que quan heu arribat us hem dit que guardéssiu el número de l'entrada perquè farem un sorteig d'una panera cultural que cada any el fèiem el dia de Sant Jordi, però aquest any no podrà ser perquè no ens veurem per Sant Jordi o potser ens trobarem pels carrers, però no gaire cosa més. I per tant, si ara em deixeu veure quins números hem donat, de quin número va? Fins al 37, de l'1 al 37. Llavors, com que acabem també amb gent gran, i potser la teva mare ens podria dir un número de l'1 al 37, que seria qui guanyarà la panera. Si ens pogués... El 25. Hauria pogut dir el que tenia ella, però ha sigut... Això potser ha sigut legal. No ho he fet bé, Ara ho veig que no ho he fet bé, perquè ella també tenia un número, no ho he fet bé. No, doncs moltes gràcies i perdó perquè ara veig que no ho he fet del tot bé. Doncs el número 25, qui el té? Molt bé. Doncs el dia de Sant Jordi, per recollir la panera, ja ens veurem allà. Digue'm perquè no sé mai quina de les dues. Tu ets la Núria. Molt bé, perfecte. Moltes gràcies. Doncs molt bé, ho deixem aquí i esperem que l'any que ve tornarem a tenir una altra vegada els llibres que s'hauran publicat aquest any i ja en tenim un, ja sabem, ja tenim un autor que ja ha tret el llibre i que ja està pendent de venir l'any que ve, també un noi jove. D'acord? Moltíssimes gràcies a tothom.